Mossèn Javier, alcalde, pregoner, fill predilecte de la ciutat de Vila-real, presidenta de la Junta Central de Setmana Santa, Corporació Municipal, delegat de la Junta Diocesana, Junta Central de Setmana Santa, cofrares, germandats, vilarealencs, immersos en el 750 aniversari de la nostra ciutat, Vila-real, i en un enclau com és l'Església Arxiprestal Sant Jaume, que celebra també els mateixos anys d'història, 750. I a 11 dies de l'inici de la Setmana Santa, la nostra Setmana Santa, declarada d'interès turístic autonòmic, ens reunim per a celebrar este tradicional pregó, celebrant també el 50 aniversari de la Junta Central de Setmana Santa. La seva creació fa mig segle va ser clau per a la unificació de cofraries i germandats, per a treballar en equip i fomentar la participació conjunta de cadascun dels actes que es creaven. Una Junta Central emmarcada en els valors de la dedicació i el compromís i la humil evangelització. 50 anys d'identitat, 50 anys de poble, 50 anys de fe. Si parlem de fe, el fervor religiós a la nostra Vila-real, hem de parlar del Crist i la seva veneració i cult. És per això que el que anem a fer primer en aquest pregó serà l'ofrena floral al Crist que presideix l'altar. També un altar presidit per la Mare de Déu dels Dolors, cofraria d'aquesta Setmana Santa 2024. A continuació, i amb la música que mai pot fallar al costat de la nostra Setmana Santa, amb les veus de les sopranos Rosana i Gisela, acompanyades per Vicent Campos, trompetista, i la pianista Natasha García, que ens acompanyaran, ja veuran al llarg de tot aquest pregó, sonarà l'Ave Maria de Giulio Caccini. Per tant, amb l'acompanyament de la música, donarem pas, a continuació, a l'ofrena floral del Crist que presideix l'altar major.
Les nostres confraries, les nostres germandats creixen, la nostra Setmana Santa creix, evoluciona. El nostre fervor suma persones, suma cors amb passió i treball. Donem pas ara a la imposició de medalles als nous 5 membres de la Junta Central de Setmana Santa. Per això, preguem la presència de mossèn Javier Aparici, pàrroc de l'Arxiprestal Sant Jaume i vicari general de la diòcesi, i de Carmina Arrufat, presidenta de la Junta Central de Setmana Santa. Pascual Costa Gil, de la muy ilustre cofradía de la Purísima Sangre de Jesús y Virgen de la Soledad. Nieves Mezquita Llorens, de la Hermandad de la Santa Faz. Alejandro Cándido Flores, de la Cofradía Santa María Magdalena. Marín, de la Cofradía Santísimo Cristo del Hospital. Diego Vila Reina, de la Venerable Cofradía de Nuestro Padre Jesús Nazareno y María Santísima de la Caridad. A continuació farem entrega dels premis i reconeixement als guanyadors del 7è concurs fotogràfic. Per això preguem la presència de la secretària de la Junta Central, Maria Dolores Broc, que llegirà l'acte i a continuació es farà l'entrega dels guardons. A Vila-real, quan són les 20 hores del dia 12 de gener del 2024, es reuneix a la sala de formació de la Fundació Caixa Rural el jurat qualificador del 7è concurs de fotografia Setmana Santa de Vila-real, compost per don Manuel Martínez Torrecilla, vicepresident de la Fundació Caixa Rural, don Vicente Joan Dosdà Peris, membre de l'agrupació fotogràfica, doña Laura Carmona Escuriola, fotògrafa professional, i doña Mari Carmen Gil Beltrán, presidenta de la Cofraria de la Verge dels Dolors, i don Jordi Montfort Cobos, guanyador del 6è concurs de fotografia de l'any 2023. Actua com a secretària la persona que ocupa aquest càrrec en la Junta Central de Setmana Santa. Després, des de les deliberacions pertinents i d'acord amb les bases de la convocatòria, s'atorga el primer premi dotat amb 300 euros i diploma al treball que porta per títol Queremos verte ya, que oberta la plica correspon a Estela Estevez Auñón, i un accèssit dotat amb 100 euros i diploma
El treball que porta per títol Pasqual, obert a la plica, correspon a Pasqual Javier Carda Usó. Per a deixar constància del que s'acorda, s'estén aquest acte. Demanem la presidència de la presidenta de la Fundació Caixa Rural, Sònia Sánchez Bosquet, qui farà entrega dels premis. Demanem ara la presència de la guanyadora, Estela Esteve d'Unión, per recollir el premi. Demanem ara la presència de Javier Carda Usó, que recull el segon premi. En representació de les persones que posen en valor la nostra Setmana Santa amb el seu esforç i treball diari quasi sense adonar-se, a continuació la secretària Maria Dolores Broc llegirà l'acta per la qual s'aprova el nomenament de qui ha estat nomenada Caperulla de l'any. A Vila-real, quan són les 20 hores i 30 minuts del dia 5 de desembre del 2023, es reuneixen a la seu de Junta Central els representants de les cofraries i germandats i membres de la Junta Central per a procedir al nomenament de la Caperulla de l'any 2024. Entre altres assumptes, s'acorda, a proposta de la Confraria de la Verge dels Dolors i al vistiplau de la Junta Directiva i per unanimitat de totes les persones presents, nomenar Caperulla de l'any 2024 a doña Carmen Blanca Remolar. D'això consta com a secretària i estenc aquest acte. Carmen Blanca Remolar Costa naix a Vila-real el 21 de setembre del 1962. Mestra de religió des del 85. En l'actualitat, al Col·le Angelina Abad i José Soriano. Ha passat també per altres centres a la nostra ciutat, com Carles Sartou, la Guarderia El Solet o Escultor Ortells. Carmen Blanca va ser dama de la ciutat l'any 81 i un any després va entrar a formar part de la congregació de la Junta de la Congregació de Filles de Maria Immaculada durant 8 anys. Actual presidenta de les Dames del Pilar, entitat de la que és membre des de l'any 1996. És una enamorada del futbol, ha col·laborat a tertúlies esportives de les que dona fe, però per damunt de tot el que caracteritza a Blanca és la passió i l'amor que li posa a tot allò que fa. Això ho saben bé els seus alumnes. És una enamorada del seu poble i per això s'esforça en ensenyar al seu alumnat tot allò que en el nostre poble els seus majors li han ensenyat. Les costums i les tradicions, el seu patrimoni artístic i cultural, per a que aprenguen bé a estimar-lo i cuidar-lo. És per això que és conegut el seu Belém a l'Angelina Abad, l'exposició a l'entrada del col·le de la Setmana Santa o l'ofrena que fa amb els seus alumnes a Sant Pasqual. Aquella xiqueta que ixia a les processons de Samaritana i, com ella ens conta, quasi es dormia, va créixer. Va participar en processons a les Angústies, també als Dolors, va fer cofrare al seu fill i avui ajuda a la processó infantil, fa la seva pròpia tamborada al col·le i aquella xiqueta, sí, conserva tota aquesta fe i educa amb ella a diari. Per això, Carmen Blanca Remolar Costa és nomenada Caperulla de l'any. Entrega el reconeixement Salvador Claramonte, tesorer de la Junta Central de Setmana Santa.
A continuació, escoltarem música, el Ave Maria de Pietro Mascagni, que ens representaran a continuació. Serà ara la secretària de la Junta Central, Maria Dolores Broc, qui a continuació ens llitga aquesta acta del pregoner nomenat per a esta Setmana Santa. A Vila-real, quan són les 20 hores i 30 minuts del dia 5 de desembre del 2023, es reuneixen a la seu de Junta Central els representants de les confraries i germandats membres de la Junta Central de Setmana Santa per a procedir al nomenament del pregoner de Setmana Santa 2024. A proposta de la Junta Directiva i per unanimitat de totes les persones presents, s'acorda nomenar pregoner de la Setmana Santa 2024 a don José Benlloch Fernández i per a deixar constància del que s'ha acordat, s'estén aquest acte. José Benlloch Fernández naix a Vila-real el 3 d'agost de 1974.
Afronta l'alcaldia de la ciutat des de 2011. Llicenciat en dret, advocat, compta també amb una àmplia formació en gestió pública i altres àmbits com l'economia, la sociologia, la direcció de recursos humans o la participació política. Ha rebut també formació de desenvolupament demogràfic, lideratge, intel·ligència emocional i innovació. Des de ben jove ha estat involucrat a l'àmbit polític. Als 25 anys va fundar la seva empresa, on va exercir com a advocat durant 12 anys. També ha treballat en l'àmbit del comerç internacional, on va desenvolupar la seva carrera professional a una empresa multinacional. En l'àmbit polític ha ocupat diversos càrrecs, incloent-hi la vicepresidència de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, diputat a les Corts, diputat provincial i president de la delegació espanyola en el Congrés de Poders Locals del Consell d'Europa, a més de president de la xarxa valenciana de Ciutats per la Innovació. Fill del poble, fa gala d'haver nascut i crescut al barri del Crist de l'Hospital, del qual és devot, igual que dels nostres sants patrons, Sant Pasqual i la Mare de Déu de Gràcia, que té presents sempre. Defensor de la cultura, les tradicions i en especial de la nostra Setmana Santa, que ha assolit la declaració d'interès turístic autonòmic baix el seu mandat. Cofrare d'honor de la molt il·lustre cofraria de la Puríssima Sang del nostre Senyor Jesucrist i Verge de la Soledat, amb la qual participa de forma activa en celebracions com la tradicional peregrinació a Torrehermosa, poble natal del nostre patró. Ell mateix a les seues xarxes socials citava avui la emoció, el sentiment, la tradició i la germanor de la nostra Setmana Santa. És per això que José Benlloch és el pregoner d'esta Setmana Santa 2024. Un señor de unos 70 años viajaba en el tren, teniendo a su lado a un joven universitario que leía su libro de ciencias. El caballero, a su vez, leía un libro de portada negra. Fue cuando el joven percibió que se trataba de la Biblia y que estaba abierta en el Evangelio de Marcos. Sin mucha ceremonia, el muchacho interrumpió la lectura del adulto y le preguntó: «Señor, ¿usted todavía cree en ese libro lleno de fábulas y cuentos?» «Sí, mas no es un libro de cuentos, es la palabra de Dios. ¿Estoy equivocado?» «Pero claro que lo está. Creo que usted, señor, debería estudiar historia universal. Vería que la Revolución Francesa, ocurrida hace más de 100 años, mostró la miopía de la religión. Solamente personas sin cultura todavía creen que Dios hizo el mundo en 6 días. Usted, señor, debería conocer un poco más de lo que nuestros científicos dicen de todo esto». «¿Y eso mismo lo que nuestros científicos dicen sobre la Biblia?», inquirió el hombre. «Bien», continuó el joven, «¿cómo voy a bajar en la próxima estación? No tengo tiempo de explicarle, pero déjeme su tarjeta con su dirección para mandarle material científico por correo con la máxima urgencia y así usted aprenderá». El adulto, entonces, con mucha paciencia, abrió cuidadosamente el bolsillo derecho de su bolso y le dio su tarjeta al muchacho. Cuando éste leyó lo que allí decía, salió cabizbajo, sintiéndose peor que una ameba. En la tarjeta decía: «Profesor Dr. Luis Pastor, director general del Instituto de Investigaciones Científicas, Universidad Nacional de Francia. Un poco de ciencia nos aparta de Dios, mucha nos aproxima», decía en su targeta. Aquest fet va ocórrer el 1892 i és part d'una de les biografies del professor Pasteur. La relació de l'Església Catòlica amb la química s'ha donat en importants i coneguts personatges les arrels de la fe dels quals són perfectament desconegudes. És el cas del francès Louis Pasteur, pare de la microbiologia i químic de professió, que va començar estudiant en el vi els vidres que l'enterboleixen i va acabar descobrint les bactèries i els llevats. Va elaborar la teoria infecciosa de les malalties que va donar peu a l'erradicació d'aquestes, principal causa de l'actual longevitat occidental. Va desenvolupar les primeres vacunes i va inventar la pasteurització. És a dir,
un dels científics més importants de la història moderna, sense les investigacions i descobriments dels quals no podríem entendre la vida tal com avui l'entenem, l'alimentació, l'important augment de l'esperança de vida, les vacunes per a lluitar contra els contagis i les malalties infeccioses, ens deia que un poco de ciencia nos aparta de Dios y mucha nos aproxima. Era catòlic, apostòlic i romà. Sembla que va ser la seva piadosíssima dona, Marie Laurent, filla del rector de la Universitat d'Estrasburg, qui a més d'esposa va ser la seva assistent científica, qui va retornar la fe al seu espòs. En aquest cas, com el de tantes i tantes dones en la història, mai sabrem quina part dels èxits científics del professor Pasteur va ser obra d'aquesta dona, com moltes silenciades per la història de forma injusta, que va sentir millor que ningú en les seues pròpies carns el que degué sentir la nostra Mare de Déu en veure el seu fill amat morir a la creu. El professor Pasteur ens va deixar escrites coses com ara: la meua filosofia surt del cor i no de l'intel·ligència. Per això diguem, em rendisc davant del sentiment d'eternitat que brolla espontàniament a la capçalera d'un llit buigut a punt d'exhalar el seu fill l'últim sospir. En aquests moments suprems, en el profund de la nostra ànima, presentem que el món ha de ser alguna cosa més que una mera combinació de successos degudes a un equilibri mecànic, sorgit simplement del caos dels elements per una acció gradual de les forces de la matèria. I és que Louis i Marie van veure morir 3 dels seus 5 fills, després de durs moments d'angoixa i sofriment, víctimes del tifus en la seva infància. Supose que molts de vostès estaran sorpresos de que comence les meues paraules en aquest pregó amb aquesta història, parlant de ciència. Probablement no és el que esperaven. Y es que un pregó es la promulgación o publicación que en voz alta se hace en los sitios públicos de algo que conviene que todos sepamos, o el discurso religioso en que se anuncia al público la celebración de una festividad y se le incita a participar en ella. És doncs aquesta la meva missió avui, anunciar una festa, explicar la meva visió particular del que significa la mateixa, el per què la celebrem cada any i convidar al nostre poble a participar, com fem cada any, seguint la tradició, les lliçons i ensenyances del magnífic llegat en valors dels nostres avantpassats, valors cristians que ens identifiquen i creen comunitat, germandat, parròquia, família, estima i ajuda mútua. El reconec que quan la presidenta Carmina Arrufat me va comunicar el meu nomenament, vaig sentir de cop un seguit d'emocions: gratitud, alegria, nostàlgia, nerviosisme, vergonya, un poc d'ansietat, un poc de por, responsabilitat. Saben els que me coneixen que estic acostumbrat als discursos, als actes públics, com a abogat, com a alcalde i per formació. Però avui no era un acte més per a mi, ni per als anfitrions, la nostra Junta Central de Setmana Santa, ni per al lloc que ens abraça, la nostra Església Arxiprestal Sant Jaume, ni per al nostre poble, Vila-real. Per a mi, enguany, compliré 50 anys de vida, mig segle, quasi res. Moments de certa crisi i reflexions, moments els que un ja ha acabat entenent que, com deia de manera preciosa el gran poeta Machado, caminante no hay camino, se hace camino al andar, y al andar se hace camino, y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Moments de pau i maduresa, moments d'entendre i acceptar que no tot el camí el decidim nosaltres, però que Déu s'hi fica en les nostres mans la major part del mateix. Que Déu proveirà, com ens han ensenyat a dir així a casa, al poble, però jo afegís sempre que nosaltres estem per ajudar-li en el camí. Dios provee y nosotros estamos para allanarle el camino. Any especial per a la nostra Junta Central de Setmana Santa, perquè compliu enguany també mig segle al servici de la fe, de la tradició i en especial de la comunió entre els germans, congregats en les 10 cofradies que contribuïssin a celebrar a Vila-real una de les més importants Setmanes Santes del món. Ara hi ha festa d'interès turístic autonòmic i estic segur que aconseguirem en tot el treball que esteu fent, que des d'ací reitere les meues felicitacions, reconegudes enguany per tota la Corporació Municipal de Vila-real del nostre Ajuntament com a medalla d'or de la nostra ciutat.
aconseguirem majors fites com la de festa d'interès turístic nacional que pront impulsarem i que segur que ens mereixem. Per a la nostra parròquia, que complís enguany 750 anys d'història, i per a Vila-real, en el seu 750 aniversari que celebrarem fins a febrer de 2025. Aquest poble, fundat pel rei en Jaume, que es banya en les àuies del Millars, que és feliç bressol d'artistes i sepulcre d'un gran sant, el nostre pastoret, el humil i el forçat i alegre el nostre patró, el de la nostra diòcesis i dels congressos eucarístics internacionals, parle-sí de Sant Pasqual, que fa poc va acompanyar a si mateix, junt a la nostra Mare de Déu de Gràcia, al nostre estimat Crist de l'Hospital. Entendran ara, doncs, per què me va invadir tants sentiments, important responsabilitat històrica assumida. Vaig a per davant que he preparat aquestes paraules des del cor i amb una enorme gratitud per donar-me aquest enorme honor, que espero estiga mínimament a l'altura de les expectatives. He volgut titular aquest pregó en les següents paraules: Déu, ciència, emocions, la Setmana Santa, el major manual d'intel·ligència emocional de la història. En el noble art de la paraula, de l'oratòria, en el que el mestre va ser Jesucrist, s'aconsella que per afilar un bon discurs es tinguen en consideració 5 coses: tópico, tono, lenguaje, presencia i autoritat. Tòpic és el tema, la Setmana Santa, passió, mort i resurrecció del nostre Senyor Jesucrist, quasi res. La més important història de la humanitat, la major lliçó, manual de vida i missatge d'esperança que coneixem. I si no els pareix prou, la nostra particular, única i singular manera de viure-la. El to. És evident que parlar de la Setmana Santa requereix tranquil·litat, pau, alegria davant el desenllaç final. Requereix que cada paraula que descriu el Via Crucis viscut per Jesús brolle del cor com ho feien les paraules que ens han transmet els sants evangelistes en les Sagrades Escritures. A més, les bòvedes, l'acústica del nostre meravellós temple ho afavoreix. Parlem ara del llenguatge. Estem a casa, a Vila-real, entre germans, i he decidit expressar-me en la nostra llengua, la que és part del nostre ser, la que hem mamat, la millor per a parlar des del cor, la llengua en la que pense quan intente connectar el cervell en el cor per a parlar en Déu, quan reflexione, quan li rese a Déu, quan conversen els meus éssers estimats que estan al cel, quan parle mon pare. Eixa, que són així, provessons, capurulles, esflares, l'axiamo, el Cristo, el encuentro, les mones de Pasqües, llongos, el paelló i presència, aquest temple. S'obren les paraules, només els anime a que en silenci, quan puguen, vinguen i observen el que ens envolta. Fer-ho a més, quasi 2 anys després, quan encara tinc en la retina les imatges de la partida del meu pare al cel, rodejat de tota l'estima i carinyo que ens vareu donar a tota la família, amb la música de fons del magnífic orgue romàntic en el que sonava l'ànima Christi, la meua cançó preferida, la que me dona pau, me fica els pèls de punta cada vegada que sona. No pot ser millor entorn. Veuran que m'acompanyen avui una sèrie d'objectes que he volgut compartir amb vostès, perquè els objectes diuen coses, conten històries. Un microscopi, les medalles de les meues 3 cofradies, el rosari de la fusta en la creu i el cor, el saquer del pa, les sandàlies en les que el meu pare desfilava en la cofradia de Terra Santa i 2 llibres. Aniré explicant-los el seu significat. N'hi ha un dels llibres que té 100 anys sobre la vida de Sant Pasqual i l'altre es denomina o es titula Una buena vida. Hi ha autoritat, l'últim element per al discurs. L'autoritat en els discursos es refereix a l'orador. Ajuda a que les paraules que ens diu algú siguin millor rebudes per nosaltres quan qui les pronuncia sap del que parla. Té un prestigi, té un bagatge. Jo no escric llibres, no sóc expert en res. Tampoc he investigat sobre la Setmana Santa, com sí ho ha fet, per exemple, el nostre Pasqual Lluís Segura, sempre col·laborant en el nostre poble i a qui agraïsc la seva ajuda per a poder desenvolupar l'última part d'aquest pregó.
El que vaig a fer és parlar de la meva visió personal, de les meves vivències i sobretot compartir amb vostès perquè una persona com jo, que volia ser metge de xiquet, apassionat a la ciència des de menut, curiós, que no pot deixar de preguntar sempre el perquè de les coses, soc, a la vegada, un gran defensor i promotor dels valors cristians, del missatge de Jesucrist i apassionat del misteri de la fe. I ho faig ara que en els últims anys he anat tornant als meus orígens vocacionals, reforçant a través de l'estudi del funcionament del cervell, la neurociència, la psicologia i la intel·ligència emocional, gràcies als grans avanços científics dels últims anys, avanços apassionants que no ens donen més que pistes, doncs cada vegada ens adonem més que quanta raó tenia el filòsof Sòcrates quan dia fa 2.500 anys allò de «solo sé que no sé nada». La complexitat de la vida i de l'ésser humà és tan abrumadora i misteriosa que no és possible la casualitat, tal com reforçava Pasteur en la seva frase que al principi el citava. Arribat a aquest punt, me formularé a modo de reflexió algunes preguntes i les aniré contestant. Són fruit de la meva pròpia reflexió personal i la necessitat de trobar senyals, que no responen a tot, doncs el misteri de la fe és apassionant, com es deia abans, nutritiu per a l'ànima, i és en el camí de la investigació i de la curiositat permanent on sempre he trobat l'aliment per a seguir caminant. Dóna molta pau quan arribes a entendre que no tindrem mai la resposta a tot. És més, no és necessari tampoc. M'acompanya un microscopi que vaig demanar per a la comunió i que en gran esforç me va comprar els meus pares, per a veure el que és invisible als ulls, perquè no existeix només el que podem veure, i n'hi ha tot un món impressionant i invisible que va descobrir Pasteur i que va canviar la vida de l'ésser humà, com es deia al principi de les meues paraules. Però també hi ha tot un món invisible als ulls, que només es veu en el cor i que només podem veure en l'ànima. Aquest és el que simbolitza el microscopi per a mi. Investigar, saber, i per saber, el millor és preguntar-se. I què busquem els éssers humans sempre per damunt de tot? Segur que coincidiran en mi que el que busquem tots és la felicitat. I què és la felicitat? És un estat emocional de benestar i satisfacció general. S'associa amb sentiments d'alegria, de satisfacció, de plaer i significat en la vida. El passat diumenge, en l'Eucaristia en Acció de Gràcies que van compartir per a celebrar 50 anys de la Junta Central de Setmana Santa, el nostre bisbe, don Casimiro López Llorente, repetia que la felicitat és la vida eterna. És l'amor de Déu, perquè Déu és amor. Recordem l'Evangeli de Sant Joan quan ens diu: «Amados, amémonos unos a otros, porque el amor es de Dios. Todo aquel que ama ha nacido de Dios y conoce a Dios. El que no ama no conoce a Dios, porque Dios es amor». I com representem l'amor quan ens volem referir a ell? En el cor. I és que el cor es menciona en la Bíblia en nombroses ocasions. El cor es considerat el centre de la persona física. Levantemos el corazón, lo tenemos levantado hacia el Señor. Resulta que la ciència ha demostrat que el cor té molt que dir en les nostres accions, en les nostres emocions i sentiments, que som sers biopsicosocials i que el cor i el cervell es comuniquen de forma permanent. En el cervell tenim al voltant de 100.000 milions de neurones, però el neuròleg Andrew Armour va descobrir que el cor també té neurones, al voltant d'unes 40.000. És el que va definir com intel·ligència cardíaca o heart brain. Els dos, cervell i cor, estan connectats a través del nervi vago i de la ínsula, que és com un xicotet cervell que tenim dins del propi cervell. Recordem la frase de Joan Pau II: «La pitjor presó és un cor tancat». Aristòtil, ja fa 2.500 anys, deia que el cor és l'òrgan més important del cos i que en ell recauen les funcions emocionals, sensorials i d'acció. Cor i amor. Els anime que es fixen en el segon dels objectes que he volgut compartir amb vostès, que no he pogut dur finalment perquè se m'ha oblidat en la bossa, però que és un rosari de fusta que he tingut sempre penjat des de xiquet al capçal del meu llit. Segur que molts de vostès també l'han tingut de xiquets. Els meus pares el van ficar allí per a protegir-me i en ell, en el rosari, s'acompanya també un xicotet cor de fusta.
El cor i la creu de fusta units per el rosari, instrument per a comunicar-nos en Déu. No me puc detindre per qüestió de temps el que s'ha escrit per part dels pensadors sobre la felicitat, però me dedicaré a citar i animar-los a llegir un magnífic llibre, el següent objecte que m'acompanya. L'havia llegit en anglès feia un temps i des de l'any passat el tenim a Espanya en castellà. Es tracta de Una buena vida, de Robert Waldinger i Mark Schultz, psiquiatre i psicòleg de la Universitat de Harvard. Ells han recopilat les dades del major estudi científic que mai s'ha fet sobre la felicitat al món. Fa més de 80 anys la Universitat de Harvard es va proposar esbrinar quina era la clau de la felicitat. Després de seleccionar centenars de persones, van començar a entrevistar-se durant anys, es van fer anàlisis i van seguir el seu desenvolupament professional i personal. Els resultats van ser molt variats. Alguns van triomfar, fent-se milionaris o arribant a ser presidents dels Estats Units. D'altres van fracassar o es van arruïnar. Hi va haver qui va patir llargues malalties i els qui sempre van estar sans, sense cap mena de preocupació respecte a la seva salut. Però la fi i la conclusió més important i més rellevant, després de tots aquests dos anàlisis, estava clara. Els més feliços no eren els més rics, ni els més sants, ni els que gaudeixen de més reconeixement social. El secret de la felicitat estava en mantenir unes bones relacions personals. Com millors i més fortes siguen, més temps i més feliços viurem. Fixeu-vos quina paradoxa. Tants anys buscant i intentant descobrir l'elixir de la felicitat i ara ve la ciència, la Universitat de Harvard, i ens diu el que ja ens diuen les Escritures, que Déu va lliurar a Moisès al mont Sinaí amb els seus manaments i que els cristians resumim en amaràs a Dios sobre todas las cosas y al prójimo como a ti mismo. Arribats a aquest punt, segur que molts de vostès estaran preguntant-se i què té que veure això en la Setmana Santa? Recordem, Déu és amor, Déu creà l'home a la seva imatge i semblança. L'home s'ha passat la vida buscant la felicitat, confonent-se de camí en moltes ocasions. La ciència poca ens allunya de Déu i molta s'apropa. L'amor ens du a la felicitat. I llavors, per què mana Déu al seu fill al món i el deixa morir en la creu? Què ens vol ensenyar i què celebrem en la Setmana Santa, en la passió, la mort i la resurrecció del seu fill? És una pregunta que em formulava des de molt menut. Em costava entendre com segur que a molts de vostès els ha succeït per què Déu, el Totpoderós, origen de tot el que coneixem, va deixar morir el seu fill de forma que ho va fer, amb tant de maltractament i sofriment per a ell i per als que el van voler estimar, en especial per a la seva mare, la Verge de Gràcia. Déu és directe des del primer moment llançant-nos un missatge, el de la creu. Qui dona el més preuat que té per tu, la vida, et llança un missatge d'amor insuperable i després en la resurrecció ens recorda que no tot s'acaba aquí a la terra, que també nosaltres al morir ens trobarem al cel en el Pare. Amb això em servia. Déu havia volgut cridar l'atenció a l'ésser humà feble, que s'apartava del seu consell, i ho fa enviant al món el seu fill Jesús de Nazaret a través de la Verge Maria. I ho fa fent néixer el seu fill en la terra, en un portal humilde i despullat de tota protecció, més que la dels braços de sa mare, la Verge Maria i del seu espòs Sant Josep. Durant 33 anys, Jesús predicà a través de la paraula i dels fets i milagres, acompanyat pels seus deixebles que ens han fet arribar els seus ensenyaments a través de sagrats evangelis i enfrontant-se al mal. La meva passió en els últims anys per la neurociència i l'estudi de les emocions va fer que, aprofitant una de les peregrinacions que des de fa 3 anys fem en la nostra cofradia de la Sang del Crist i Mare de Déu de la Soledat a Torrehermosa, poble natal del nostre patró Sant Pasqual, reflexionant en silenci per aquells carrers, experimentara una espècie de revelació. Aquella història era una obra mestra de Déu, que a través de les nostres emocions ens ajudava a retrobar-nos en ell. Aplicant tots els meus coneixements i aprenentatges sobre les emocions, vaig descobrir, com no se pot ser d'una altra manera,
recorrent les estacions de penitència e intentant empatitzar el que van haver de sentir els diferents actors d'aquells fets, fins i tot Jesús. He escrit molt sobre això en els últims anys. Agraïsc a la meva cofradia de la Sang aquesta oportunitat, i especialment al seu president, Felipe Morfort, i a l'enyorat Pasqual Batalla, que me va animar a participar en eixa passió que va tindre per defensar les tradicions del nostre poble i fer gran la nostra Setmana Santa. Segur que Déu li ho ha reconegut al seu costat. En conclusió, el Via Crucis representa el major manual sobre les emocions de la història. No en tinc cap dubte. Déu va voler amb la passió, amb la mort i amb la resurrecció del seu fill, donar-nos la major lliçó de la història de la humanitat, perquè no la tornarem a oblidar. Sempre he cregut que Déu, creador de totes les coses, ens mana senyals permanents. Va lliurar a Moisès els 10 manaments al mont Sinaí. Alguns daten aquests fets al voltant de 1.500 anys abans de Crist. Sembla que els éssers humans s'aparten dels seus ensenyaments, dels seus consells. I és en un moment geopolític molt delicat en què alguns historiadors parlen que s'havia produït la primera globalització quan Déu decidís enviar el seu fill al món. On es preparen el seu fill Jesús que irromp en aquell món i lluita contra les immoralitats, robatoris, homicidis, adulteris, codícies, perversitats, fraus, desenfrenament. Jesús conviu amb pobles arraconats a la pobresa, la impotència i la desesperança. I què recordem cada any quan celebrem la Setmana Santa? Segur que hi ha dues paraules amb les quals podem definir la Setmana Santa. La nostra Setmana Santa a Vila-real, en la qual tots estem d'acord. La Setmana Santa de Vila-real és sentiment i és emoció. El terme sentiment en la medicina refereix a una experiència subjectiva emocional que pot ser provocada per una varietat d'estímuls tan interns com externs. I l'emoció és un estímul. Aquesta és informació que genera en nosaltres una reacció, una acció. Té un component fisiològic que notem, cognitiu, què pensem, i un conductual, què fem. Us heu plantejat alguna vegada quin percentatge de les nostres accions, decisions, responen a la nostra part racional i quin és a la emocional? Segur que us sorprendrà saber el que els avanços en la neurociència han descobert en els últims anys. I és que en termes generals només el 5 o el 10% són realment racionals i deliberades. I a això hem de sumar el que el 70 al 93% en termes generals de com es comuniquem és a través de les emocions o altres elements no verbals. Va ser especialment el Premi Nobel de 2002 Daniel Kahneman qui, juntament amb el seu company d'investigació Tversky, van demostrar que tenim dues formes de pensar. Una automàtica i intuïtiva i ràpida i una conscient, de pensament lent, deliberat i racional. A través de les paraules dels sants evangelistes, Mateo, Marcos, Lucas i Juan, que formen el Nou Testament, Déu ens ha fet arribar la gran lliçó. Ho ha fet un recorregut a través de les diferents estacions del Via Crucis, en el qual entrem en perfecta comunió amb ells a través del seu fill Jesús i els diferents personatges amb els quals interactua durant el seu trànsit de la vida eterna. I ho fa quan hi participem, ajudant-nos a empatitzar amb les emocions i sentiments que devia sentir Jesús, la seva mare, la Verge Maria i els seus deixebles. Després de molts estudis previs que va fer el psicòleg Paul Ekman, qui en 1872, en la seva teoria de les emocions, va definir 6 com a bàsiques i universals. Aquestes són la ira, el disgust, la por, l'alegria, la tristesa i la sorpresa. Som 8.000 milions d'habitants en la Terra, ja que aquestes emocions són comunes a tots els éssers humans. Este fet reafirma el nostre origen comú, la nostra germandat, que som tots germans, fills de Déu. Estudis posteriors, per exemple els d'Alan Colew, identifiquen un total de fins 27 emocions i si les combinem, el ser humà pot comunicar-se a través de 270 emocions diferents. Recordeu, l'emoció és informació,
que ens ajuda a l'acció. I així, la gran obra mestra, amb què Déu ha creat al ser humà, la capacitat d'abstracció i de consciència, d'emocionar-se. Per parlar d'aquest apassionant tema ens portaria hores, però cenyim-nos ara al profund respecte sense oblidar el que celebrem, la Setmana Santa. Recordar el camí que Déu ens va ensenyar a través de l'amor del seu fill Jesús a la creu per assolir la felicitat, que és la vida eterna. És molt ric el programa que la Junta Central de Setmana Santa ha elaborat per aquest 2024. La trobada d'armats i la peregrinació a Torrehermosa organitzats per la Sang, la concentració de bombos i tambors, el Via Crucis amb el trasllat del Crist de l'Hospital fins a la nostra arxiprestal, la celebració el diumenge passat de l'Eucaristia en Acció de Gràcies, aquest pregó i tot el que ens queda per viure i compartir. La quimavere, processons. Vos convido a tots a participar, a que ens visiten, ja que tenim una Setmana Santa única i de la qual ens podem sentir molt orgullosos. Em centraré ara al final del meu pregó en els dies cim de la Setmana Santa, recorrent breument les estacions del Via Crucis que va viure Jesús i enumerant en cadascuna d'elles les emocions que es percibisc, intentant comprendre-les i gestionar-les mateixes. A percebre, comprendre i gestionar les emocions és el que s'anomena la intel·ligència emocional, terme desenvolupat pels psicòlegs Peter Salovey i John Mayer i que ha divulgat en els últims anys Daniel Goleman. Els anime a fer aquest exercici amb mi en aquests moments i que ho facin també quan participen en tots els actes que es queden per viure i en els quals mereixen una consideració especial les professons, manifestacions en les que les nostres 10 cofradies representen a la perfecció aquells últims dies de Jesús a la terra. I ho fan a través d'una estètica pròpia, de l'art, del magnífic patrimoni que hem heredat de l'esforç dels nostres avantpassats. I és que Déu ha donat a alguns dels nostres germans d'un poder especial, el de transmetre a través del seu talent creatiu, emoció i sentiment, els artistes. Miren, el cervell guarda de forma única els records emocionals. El 90% de la informació que processa el cervell és visual. Som capaços de recordar el 90% de lo que veiem, el 20% de lo que llegim i el 10% de lo que sentim. D'aquí entendran el refrany de val més una imatge que 1000 paraules. I això va fer Déu, donar-los la més potent de les imatges per als cristians, la creu. I això fan les nostres confradies, intentar representar mitjançant l'art dels nostres artistes imatges que ens facin percebre emocions per poder-les comprendre i gestionar. Primera estació. Jesús és condemnat a mort. Què emocions va poder sentir Jesús? En aquell moment, en mans de la multitud demanant la seva mort, davant Pilats, que acaba rentant-se les mans, amb poder per soltar-lo o crucificar-lo, comparant-se amb Barrabàs, sense entendre el seu delicte. Segur que sentiria abandonament, abatiment, abús, aflicció, agossarat, greuge, agressió, amargura, angoixa, ansietat, asco, contrarietat, decepció, tal vegada derrota i desamor, perquè era un home, però també esperança i confiança en el Pare, que en l'oració de l'hort de l'Olivera li havia comunicat la seva missió. I Pilats, ànsia, asombro, confusió, enfado, horror. Lo escrito está, angoixa, per haver de decidir, susto, por. I la multitud, exaltació, impulsivitat, venjança, rencor, odi. Reflexionem quantes vegades a la vida ens sentim Jesús davant del judici injust, quantes vegades ens rentem les mans com Pilats o jutgem des de l'odi o el rencor diluïts en la multitud i salvant a Barrabàs. No n'hi ha millor imatge per poder sentir totes aquestes emocions i reflexionar i aprendre'm com admirar l'Ecce Homo, obra propietat de la il·lustre cofradia de la Puríssima Sang, obra única del nostre fill predilecte, el senyor escultor José Pascual Orteix López. Abans del seu arrest, Jesús ora a l'hort de les Oliveres, al jardí de Getsemaní. Jesús enfronta emocions d'angoixa, de por i desesperació davant el que està per venir,
però finalment se somet a la voluntat de Déu. Conclou les seues paraules amb l'oració, però no és fàcil la meva voluntat, sinó la teva. Amb la decisió d'acceptar la voluntat de Déu per salvar el món, Jesús ha haver de passar de les emocions negatives de la por i de l'angoixa a les de la calma, la condescendència, el compromís, la paciència, la benevolència, la pau. Pensem les vegades que nosaltres ens sentim així quan ens enfrontem a deures i com els gestionem. És la cofradia de la Germandat Franciscana de Terra Santa la que ens ajuda a aquesta reflexió en el seu pas de l'oració de l'Hort, obra de 1957 de l'escultor Carmelo Vicens Súria. Segona estació. Jesús en la creu acosta. Havent acceptat el seu destí, posant la seva vida en mans del Pare, Jesús carrega amb la creu. Però abans se sotmet a la flagel·lació, el castig, al terrat. Imaginen les emocions de por, dolor, tristesa, abandonament i compassió que sentiria Jesús. Intentem posar-nos a la seva pell i admirem la imatge de l'escultor Ramon Brechat, d'Olot, de 1944, al pas de la cofradia de la Germandat Franciscana de Terra Santa, la flagel·lació del Senyor. Pensem les vegades que carreguem amb les nostres creus amb resignació, sense entendre i agrair que moltes vegades aquestes són part del camí, de l'aprenentatge, de la domesticació dels nostres egos. Tercera estació. Jesús cau per primera vegada. Imaginen Jesús camí cap al Calvari, només humillat, abandonat. Imaginen quines emocions sentiria: abús, aflicció, derrota, segur que cert desori i desempart, tristesa. Cau i ningú l'ajuda, però percebre l'emoció d'acceptació del seu destí i la confiança i amor pel Pare li fa aixecar-se. Pensem les vegades que ens caiem des de nens i ens aixequem una i una altra vegada, especialment quan tenim alguna cosa per tornar-nos a posar en peu, un propòsit, l'amor de Déu i dels nostres éssers estimats. Nietzsche va dir que quien tiene algo por qué vivir es capaz de soportar cualquier cómo. Ens ensenya també el neuròleg i psiquiatre Víctor Frank en la seva obra mestra de la psicologia assistencial, L'home a la recerca de sentit, obra de recomanada lectura. Pensem també quantes vegades veiem els nostres germans caure i com Jesús li va ocórrer no ajudem als qui ens demanen auxiliar. Quarta estació. Jesús troba la seva mare. Costa pensar que emocions sentiria Jesús quan enmig de la gent es troba amb la seva mare. I Maria, que ja sap el desenllaç, resulta absolutament admirable des de la debilitat humana, la seva enteresa, la seva confiança, la seva nostàlgia. Poques coses han de ser més dures que veure un fill morir, i més veure com mor en mans d'una justícia injusta. Recordeu les paraules de l'inici del pregó del professor Pasteur, davant la mort dels seus fills. Aquesta és una de les escenes que més m'ha fet reflexionar quan medite. L'escena és magníficament representada pel pas de la cofradia de Nuestro Padre Jesús Nazareno i Maria Santíssima de la Caritat, fundada el 2003, obra de 1975 de José María García Gallardo. Admirar-la al compàs de la música de l'agrupació musical Verge de Gràcia fica els pèls de punta i s'obren paraules. Cinquena estació. El cirener ajuda a Jesús a portar la creu. Sorpresa, alegria, gratitud. Totes aquestes emocions va sentir Jesús segur quan es troba de forma inesperada amb l'ajuda del cirineu, que ve de lluny, que no el coneix, que no és deixeble d'ell i que ara acudeix al seu auxili. És el primer missatge d'esperança que s'ensenya al Pare. I el cirineu devia sentir por, curiositat, vergonya, tal vegada, però després segur que pietat i amor. Reflexionem sobre la importància de portar la creu i ser cirineu, ja que estarem en tots dos rols moltes vegades en la vida. I les creus, amb l'ajuda de l'amor dels germans, es porten millor. Acceptem una important dosi de sorpresa i curiositat en aquesta vida. És la Germandat Franciscana de Terra Santa, amb el pas de l'escultor Pasqual Amorós de 1943, la que processona aquesta important escena. Sisena. La Verònica exuga el rostre de Jesús. A l'anterior estació, el cirineu alleuja Jesús per sorpresa sense preveure'l, sense la voluntat de l'ajuda. L'ajuda amb el pes físic de la creu. Ara és la Verònica,
de la qual res sabem, la que sotejant tota mena d'obstacles davant la multitud vol netejar el rostre ferit i desfigurat de Jesús. És un gest que resta pes a Jesús del cor. Imagina els sentiments de Jesús i les emocions davant d'este gest. Alegria, gratitud, sorpresa, tendresa. I la Verònica, valentia, pena, llàstima, carinyo, però també amor, estima, respecte, compassió. Es ensenya una cosa molt important el Pare en aquesta estació, i és que el simple gest de l'afecte, del carinyo, ja reconforta el cor, ajuda a seguir endavant i ens dona forces. És la cofradia de la Santa Faç, fundada en 1946, la que ens ofereix una preciosa escena de la Verònica, 1954, i de Jesús Nazaré, de 1956, del nostre fill predilecte, l'escultor José Pascual Ortells. Setena, en aquesta estació Jesús ens mana un clar missatge d'humilitat. Segona vegada que cau pel pes de la creu i el maltractament. Caurem una, dues i tres vegades. De les caigudes s'aprèn. Lo important no són les vegades que caem, sinó les que ens alcem. Jesús sap que va trobar-se amb el Pare, la mateixa creu que porta al coll, que li afligeix patiment i dolor, el portarà a seure a la dreta del Pare. Ho sap. Per això, reflexionant, pense que Jesús havia d'experimentar en aquells moments les emocions de bondat, de compassió amb el Pare, d'esperança, de fortalesa. Vuitena estació. Jesús es troba amb les dones de Jerusalem. Les dones es colpejaven el pit i llançaven laments per Jesús. Sentirien horror, amargura, ansietat, derrota, còlera, dolor, dol, tristesa. Tanmateix Jesús sorprèn, primer dirigint-s'hi, ja que en aquells temps les dones no eren dignes de ser interpel·lades. Jesús sentiria inquietud, preocupació, valentia per amonestar-les amb les paraules concretes i sense hipocresia. Quantes vegades ens ocultem en aquesta societat sota paraules ambigües, pensant que dient la veritat i donant el bon consell ferim, preferim quedar bé. Quantes vegades agrairíem que ens amonestaren ajudant-nos a créixer. Entre les dones estava Maria Magdalena. És la nostra cofradia de Santa Maria Magdalena qui ens ofereix un magnífic pas de Crist de la Misericòrdia amb Sant Joan i Santa Maria Magdalena, recordant aquesta important escena. Novena estació. Jesús cau per tercera vegada. No importa quantes vegades caiguem, sempre hi haurà una d'última, pot ser la pitjor, la prova més terrible en què estem cridats a trobar les forces per arribar al final del camí. Per a Jesús, al final de la crucifixió, sembla absurd, però guarda un propòsit més elevat, el de salvar-nos a tots. Profund amor, àgape, és el que sentiria Jesús per tornar a aixecar-se i carregar amb la creu. Desena estació. Jesús és despullat de les seues vestidures. Por, horror, tristesa, vergonya. Sentiria Jesús en aquells moments tan durs. L'amor, la compassió i l'esperança l'ajudaven a seguir avançant i un final que escrit estava. Quantes vegades ens despullem o despullen els demés i no abriguem a qui ens suplica protecció. Onzena estació. Jesús és clavat a la creu. Jesús clavat a la creu, flanquejat per dos maleïts, despullat de tot ell. Es dirigeix al Pare i, tal com ens conta Lucas, l'evangelista resa: Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. Hi pot haver major lliçó d'empatia, amor i compassió? El perdó com a teràpia per a la sanació. O practiquem o neguem i acaba marcant les nostres entranyes. Dotzena estació. Jesús mort a la creu. Jesús expira, però abans, amb veu potent, exclama: Pare, a les teves mans encomano el meu espírit. Destaquen en aquest missatge les emocions de calma, de pau, de assossec, de confiança en el Pare. El centurió, en escoltar les últimes paraules de Jesús, va haver de quedar embriagat per les emocions de comprensió, d'honestedat, de justícia, d'amargura. Per això va dir: realment, aquest home era just. Ens convida el Pare a reflexionar sobre la confiança tan necessària en la nostra vida. Confiança com la que Jesús tenia en el seu Pare, i així ho comprovem en les imatges del Crist de la Misericòrdia de la Confradia de Santa Magdalena, fundada l'any 2000, o una imatge obra del sevillà Manuel Ramos Corona.
i també el nostre venerat Crist del Silenci, el nostre Crist de l'Hospital, de la Cofradia del Santíssim Crist de l'Hospital, fundada en 2001. 13a estació. Jesús és baixat de la creu i entregat a la seva mare. Ara és en la imatge de la Mare de Déu, com li agradava a mossèn Guillermo que cridàrem a la nostra Mare, sobre la qual el Pare vol que ens centrem. A l'amor suprem de la Mare cap al seu fill, que li ha estat arrabassat injustament, amb un previ patiment inhumà, al qual hem de parar atenció com a lliçó divina. Deixa la seva reflexió les emocions que la Mare de Déu sentiria en aquells moments, amb el cos dels seus fills als seus braços, del seu fill als seus braços. Són moltes, moltíssimes, i ens diu tantes coses prestar atenció i comprendre-les. Aquesta escena és protagonista en molts dels nostres passos de les nostres cofradies. Els vilarealencs i vilarealenques tenim una especial connexió amb la Mare de Déu. La seva aparició al Pastore de l'Ermita ens ha marcat i acompanyat al llarg de la història. És la nostra patrona, la Mare de Déu de Gràcia, i celebrem junts, amb gran estima, moltes de les advocacions en la nostra ciutat. En especial destacaré la del Rosari i la Puríssima. La devoció de Vila-real per la Mare de Déu es fa també palesa en la seva forta presència a les nostres processons. La Mare de Déu de la Soledat, de Pasqual Amorós, que processona amb la cofradia de la Puríssima Sang, la Mare de Déu dels Dolors, de José Ortells, que custodia la cofradia de la Mare de Déu dels Dolors, fundada l'any 1952, la Mare de Déu de les Angústies, al peu de la Creu, obra de Salvador Octavio Vicent i que pertany a la Germandat de la Santa Creu i Mare de Déu de les Angústies, fundada l'any 1952. La Mare de Déu del Carme, del vilarealenc Julio Pascual Fuster, que processona amb la Venerable Orde Tercera del Carme, cofradia fundada l'any 1718. La Maria Santíssima de la Caritat, de José María García Gallardo, que pertany a la venerable cofradia del nostre Pare Jesús Nazareno i Maria Santíssima de la Caritat, que és la més jove de les nostres cofradies, fundada en 2003. I 14a estació. Jesús és posat al sepulcre. Es desenvolupen a partir d'aquí i fins a la resurrecció de Jesús molts actors, molts esdeveniments, replets també de sentiments i de càrrega emocional. Aquesta escena és una de les escenes que més m'emociona. És la Germandat del Sant Sepulcre, fundada en 1944, qui ens regala al cor una de les millors obres mestres del nostre fill predilecte, l'escultor Ortells. Crist Jacent, de 1955. Processona muscles dels germans de la cofraria pels carrers en la processó del Divendres Sant i en tornar a esta església, en apagar les llums, tots a fosques, en silenci, respectuós, després de deixar de tocar els instruments que acompanyen a la corporació municipal de la nostra banda, la Unió Musical La Lira, entra acompanyat, ficant-nos els pèls de punta al so de corneta, tambor i llances dels judios de la sang. Per a sentir-ho hi ha que estar ahí, perquè és indescriptible. Es convida que pensen aquests dies en ells. I ens queda un objecte que m'acompanya, i és un saquet del pa. Un saquet que té més de 40 anys, que de xiquet utilitzava per anar a la panaderia de Carmen, després la de José María del carrer Exèrcit, el meu barri de l'Hospital. L'he volgut dur per a simbolitzar la part de celebració de la Setmana Santa, la Pasqua, la resurrecció de Jesucrist. Després de l'encontre del bon matí del diumenge, on es troba el Crist ressuscitat de la nostra arxiprestal i la Mare de Déu del Carmen, després de la traca, els coloms al vol, ens preparem en família i amics per a festejar en alegria que Déu ha ressuscitat. Que després de la tempesta sempre arriba la calma, que després de l'oscuritat sempre arriba la llum, que després de la mort arriba la vida eterna al costat del Pare. Quantes mones de Pasqua he ficat en aquest saquet? Des de les que feia ma mare a casa. Quantes Pasques en els amics, en la pandilla, en els masets, o al termet amb els meus pares de menut. Esta part, més lúdica, també és entranyable, però donat que molts dels que m'han precedit s'han centrat també en ella, només la cite, doncs també aquesta part em fa sentir importants emocions. I acabe les meves paraules felicitant, donant l'enhorabona a la cofradia de l'any, a la dels Dolors, i agraint el seu acompanyament dels bombos i tambors, tan importants també per a la nostra Setmana Santa, li fiquen la banda sonora. A la coperulla de l'any, a Blanca Remolar. També
a la presidenta de la Caixa Rural, Sònia Sánchez, perquè la seva entitat i la Fundació Caixa Rural sempre han estat al costat de la nostra Setmana Santa i segueixen estant. També agraïsc especialment la melodia que li han ficat veus de cambra, a Vicent, a Rosana, a Gisela, a Natatxa, aquesta espectacular interpretació que ens han regalat en un temple tan emotiu per a nosaltres com és la nostra arciprestal. Dia a Sant Agustín, que quien canta reza 2 veces. I també a la presentadora de l'acte, a la periodista i 20 de febrer, Mònica Benavent, per la seva presentació. Salude al nostre fill predilecte, don Rafael Beltrán Moner, que ens acompanya, i a Carmen, i a la presidència, mossèn Javier, a la secretària de la Junta Central, Maria Dolores Broc, al tinent alcalde de l'Ajuntament, don Emilio Biol, que m'ha substituït perquè avui ha estat jo així, a doña Carmina Arrufat, presidenta de la Junta Central de Setmana Santa. I a vostès els anime a participar a aquestes dates de tots els actes que ens esperen per a compartir la nostra fe, la devoció, els sentiments i emoció, i per a continuar anunciant l'Evangeli. 750 anys anunciant a Jesucrist, diu el lema de la nostra arciprestal en esta celebració. Anunciant l'Evangeli i la paraula de Déu, aquests dies celebrant la Setmana Santa, celebrant la passió, la mort i la resurrecció del nostre Senyor Jesucrist, el millor missatge d'esperança de la història. Moltes gràcies. A continuació, la presidenta de la Junta Central, Carmina, farà entrega d'un detall per part de la Junta al pregoner. Escoltarem a continuació la Vergine degli Angeli de Giuseppe Verdi.
La presidenta de la Junta Central, Carmina Rufat, ens dirigirà unes paraules per anar acomiadant l'acte. Mossèn Javier, consellari de la Junta Central de Setmana Santa, molt il·lustre Rafael Beltrán, senyor Emilio Viol, tinent d'alcalde de la localitat de Vila-real, Pasqual Lluís Segura, delegat diocesà de la Junta Diocesana de Cofradies i Germandats de Segor Castelló, secretària Maria Dolores i, com a nou, el pregoner José. Regidors, companys de Cofraries i Germandats, amics i amigues, molt bona nit a tots i totes. En primer lloc, vull donar la benvinguda als nous membres de la Junta Central, Pasqual, Nieves, Alejandro, Carmina i Diego. Vos anime a treballar per la nostra Setmana Santa i, a més, en aquest any de molts actes i celebracions. Felicitar també a Estela Esteve i a Javier Carda, guardonats del primer premi de l'èxit del 7è concurs de fotografia de Setmana Santa de Vila-real. Enhorabona als dos i a la Cofraria de la Mare de Déu dels Dolors per la quantitat d'obres presentades enguany i, com no, a la Fundació Caixa Rural, que sempre col·labora amb nosaltres. Felicitar també a Blanca Remolar pel merescut nomenament com a caperulla de l'any 2024. Amb aquest reconeixement volem agrair-te la teva implicació amb els alumnes per a transmetre els nostres costums i tradicions i en ells donar-los a conèixer a Jesús. Aquest any era un any especial. El 2024 teníem les celebracions tant del 750 aniversari de Vila-real com de la parròquia i el 50 aniversari de la nostra Junta Central de Setmana Santa. Per aquest motiu vam pensar en José Benlloc com a pregoner d'aquest any. Sabíem que José coneix el seu poble, podria parlar-nos molt correctament de totes les nostres tradicions, de la nostra cultura, i així ho ha fet. Ens ha conduït per les emocions, per lo que és la sensibilitat de la vida. Ens ha traslladat en totes les creus amb els passos de la nostra Setmana Santa. Moltes gràcies, José, per les teves paraules. Que aquesta nit també vull agrair a tots els meus companys de la Junta Central de Setmana Santa, els que estan, i a tots els que han passat durant aquests 50 anys, per la seva implicació i participació. La nostra Setmana Santa ha guanyat, sí, ha guanyat en la unió de les cofraries, en la forma de treballar, en actes de nova creació i en el conjunt de tot això l'han feta gran. Per aquest motiu, la Societat de Vila-real es ha recompensat i es ha atorgat el passat 9 de febrer el Premi Poble i també la Medalla d'Or de la Ciutat, distinció que rebrem a final d'any. Moltes gràcies tant a la revista Poble com a l'il·lustríssim Ajuntament de Vila-real. I continuant les celebracions, el proper 6 d'abril tindrem un concert ací, en la parròquia Sant Jaume, a les 20:30, organitzat per Veus de Cambra i titulat Música Sacra, del clàssic al flamenc. Us recomano que no us ho podeu perdre. També a primers de novembre tindrem el 14è Pregó Musical Ciutat de Vila-real. Serà algo especial. I per finalitzar les celebracions, acollirem el proper 22 de febrer de 2025 la 7a trobada interdiocesana de cofradies i germandats de les diòcesis d'Orihuela, Alacant, València i Segorbe Castelló. Esperem que es puguen acompanyar en tots els actes. Sols ens queda desitjar-vos una feliç Setmana Santa i una bona Pasqua de Resurrecció. Bona nit. Per a tancar també amb música, que millor que amb la peça Ave Maria de Miguel Alepús.
Moltíssimes gràcies a tots per la seva assistència. Ha estat un plaer acollir-los i acompanyar-los en este pregó amb la il·lusió de retrobar-nos en estos actes que comencen d'ací a res. Els emplacem al primer dels actes d'aquest programa el proper diumenge 24 a partir de les 12:30 a la tamborada que donarà inici també a aquestes festes de la Setmana Santa. Moltes gràcies i molt bona nit a tots.